Anem a fer l'exercici número 1 del tema 5. Diu, s'ha demanat un préstec de 5 milions d'euros a retornar amb un 7% d'interès en 4 anys. A l'apartat A ens demana amortització única. Quan analitzem l'amortització única ens està dient que hem de retornar el préstec amb un únic període, és a dir, el venciment, en aquest cas a 4 anys, de manera única. Per tant, el que farem és senzillament aplicar una capitalització. Bé, per tal d'aplicar la capitalització tindrem l'interès i el multiplicarem per tipus d'interès compost, 1 més el tipus d'interès elevat als número de períodes. Per tant, de manera única, el que farem en aquest cas és que el que es retornarà seran 6.553.980 en 0,5. Bé, aquest seria a l'apartat A. Anem a fer a l'apartat B. Quan apliquem l'apartat B ens demana amb un sistema d'amortització americà elaborant i elabora el quadre d'amortització. Bé, recordem que el quadre d'amortització, en aquest cas, que nosaltres estem elaborant, amb un sistema d'amortització serà que es retornarà, cada període es retornarà o es pagarà, en aquest cas, un interès. Aquest interès serà igual a la quota, excepte en l'últim període, que la quota no només serà l'interès del període, sinó l'amortització del capital. Anem a calcular-ho. L'interès què serà? L'interès no serà res més que el principal per el tipus d'interès, ja que no tenim res amortitzat, i per tant, en aquest sentit, el que estem aplicant serà un interès de 350.000. Recordeu que el capital a retornar sempre serà exactament el capital principal, perquè no estem amortitzant absolutament res, senzillament la quota coincidirà amb l'interès i per tant la quota serà igual a l'interès, el capital amortitzat serà 0, el capital amortitzat acumulat també serà 0. I això serà així per al primer, segon i tercer període. Per tant, nosaltres senzillament el que podem fer és fixar aquestes files i columnes amb el dòlar. Recordeu que el dòlar és el que està fixant. Aplicant F4 fixem files i columnes i ja podem copiar arrossegant. Això exactament per a l'interès pagat i per al capital amortitzat. La quota serà exactament la mateixa, ja que no estem amortitzant res. Aquest sistema d'amortització és un sistema d'amortització que l'última quota es pagarà. L'interès serà exactament el mateix, ja que el capital viu o pendent d'amortitzar serà el mateix, però en aquest cas ja amortitzarem la totalitat del capital de manera única. Per tant, la quota, quina seria? La quota en aquest cas serà la part de l'interès més la part del capital amortitzat. El capital acumulat amortitzat serà igual a l'amortització de capital i el capital viu, en aquest cas, serà igual a 0. Bé, aquesta seria, en aquest cas, el sistema d'amortització americà. Anem a fer a l'apartat C amb un sistema d'amortització francès. En aquest cas, quan calculem un sistema d'amortització francès, recordeu que el que tenim que fer és un sistema que ens està determinant que la quota es composa d'una part d'interès i d'una part d'amortització de capital. La part de l'interès serà variable i evidentment la part d'amortització de capital també serà variable, però l'interessant és que la quota és fixa i llavors haurem de determinar amb
quadre d'amortització quina part d'aquesta quota correspon al pagament d'interessos i quina part d'aquesta quota correspon a l'amortització de capital. El primer que farem és calcular aquesta quota per als 4 períodes. Recordem que aquesta quota serà fixa i per fer-ho anem directament a fórmules. Dintre de les fórmules agafem les fórmules financeres i calculem la funció de pago. La funció de pago ens determina la quota. Analitzem quina és la tassa. La tassa serà en aquest cas del 7%. Recordeu que com serà fixa ja podem fixar en dòlars el tipus d'interès, ja que no variarà. El número de períodes en aquest cas serà 4 i també és fixa perquè no varia, i el valor actualitzat és el principal del capital, que també serà fixa. Per tant, una vegada tinguem això, fem acceptar i ens determina que la quota és de 1.476.141. Atenció, perquè la quota ens està donant negativa. Aquesta quota negativa, què vol dir? Per què és negativa? És negativa perquè és un pagament i per tant suposa una sortida de diners. Es determina ja sempre com una quota negativa. Si nosaltres copiem arrossegant, aquesta quota serà fixa tots els períodes. Del que es tracta és, amb aquest quadre d'amortització, determinar quina part correspon d'aquesta quota correspon a interès, és a dir, pagament d'interessos, i quina part d'aquesta quota correspon a amortització de capital. Partim del fet que anem a calcular, per tant, l'interès. L'interès del primer període serà exactament com el sistema americà. Per què? Perquè tenim la totalitat del principal pendent d'amortitzar. Per tant, serà aquesta quantitat per el tipus d'interès. Recordeu que com el tipus d'interès no variarà, el podem ja fixar directament. Bé, la següent part serà quina part d'aquesta quota correspon a amortització de capital. És interessant determinar que es pot fer per diferència. En aquest cas serà la diferència entre la quota i l'interès. Alerta que la quota està amb signe negatiu, per tant haurem de tenir en compte això. És la diferència però considerant sempre la quota positiva. Per tant, això és el que calcularíem. Per tant, d'aquest 1.476.141 que es paga de quota el primer any, 50.000 euros corresponen a pagament d'interessos i la diferència, 1.126.141, correspon a capital amortitzat. L'acumulat no és res més que l'anterior, la quota amortitzada del període, i el capital viu o pendent d'amortitzar no serà res més que fer del principal restar quina part de capital s'ha amortitzat. Això ho farem pel segon període. En el segon període la quota segueix sent la mateixa, però anem a veure d'aquesta quota quina part correspon a pagament d'interessos i quina part correspon a capital amortitzat. D'interessos serà exactament el mateix. En aquest cas és capital viu, que recordeu que ja no són 5 milions d'euros, sinó seran els 5 milions menys el que hem amortitzat el període anterior. Per tant, 3.876.859. Ja ho podem fixar, això. Per al tipus d'interès, recordeu que el tipus d'interès, com no varia, també el fixem, i així a partir d'ara ja podrem copiar arrossegant. Per tant, 271.170 correspondrà d'aquesta quota a pagament d'interessos. Quina part serà el capital amortitzat? Exactament el mateix que abans, per diferència, però considerant la quota positiva. Per tant, serà la quota menys el pagament d'interessos. Serà 1.204.000. Quin serà el capital amortitzat acumulat? Està clar que serà el del període anterior més el amortitzat d'aquest període. I el capital viu serà exactament el mateix, és a dir, el capital viu del període anterior menys el que s'ha amortitzat aquest període. 2.668.889 serà el capital viu. Bé, anem a calcular en aquest cas quin és l'interès del tercer període. L'interès del tercer període serà exactament calculat de la mateixa manera. Capital, en aquest cas viu,
per tipus d'interès. Ho calculem i ens seran 186.822. Capital amortitzat serà exactament per diferència. Recordeu que com la quota és negativa és per diferència i ho calculem en negatiu. Per tant, la quota menys l'interès. El capital acumulat amortitzat serà a l'anterior més el capital amortitzat en aquest període i el capital viu no serà res més que el capital del període anterior menys l'acumulat aquest període. Anem a fer l'últim ja període, calculem d'aquesta quota quin serà el l'interès pagat, ho fem exactament igual, capital viu per tipus d'interès. Capital amortitzat és capital viu, es farà per diferència, en aquest cas, entre la quota i el tipus d'interès. El capital amortitzat acumulat no serà res més que el del període anterior més el d'aquest període i el capital viu no serà res més que el capital del període anterior menys l'amortitzat d'aquest període. A partir d'aquí, per comprovar que realment l'exercici ens ha sortit bé, hem de tenir en compte que el capital acumulat amortitzat ens dona exactament el capital principal i el capital viu ens ha de donar 0. En aquest cas comprovem que realment l'exercici està ben fet perquè ens dona capital viu 0 i capital amortitzat acumulat la totalitat del principal. Bé, ara anem a fer per últim l'últim apartat. En aquest cas l'últim apartat és amb un sistema d'amortització de quotes constants i també ens demana elaborar el quadre d'amortització. Bé, per fer-ho partirem exactament del mateix exercici. Bé, quan parlem d'amortització per quotes constants hem de tenir en compte que aquest sistema el que fa és calcular l'amortització com si fos constant per tot el període. Per tant, el primer que farem és quina és la quota d'amortització de capital que farem en cada període. Doncs no és res més que determinar el capital principal dividit per el número de períodes, que és 4. És a dir, que cada període, en aquest cas, s'amortitza 1.250.000 euros en concepte d'amortització de capital. Bé, perquè aquesta quota sigui constant, el que farem és copiar-enganxar, evidentment havent utilitzat els dòlars, i cada període es calcularà de la següent manera. Per calcular, en aquest cas, la quota, el que tindrem que fer és, primerament, trobar quin és l'interès pagat. I la quota es calcularà en funció de la suma de pagament d'interessos més capital amortitzat. També, evidentment, podríem calcular la quota d'amortització o de capital amortitzat acumulat, que sempre seria la del període anterior més la del període actual. I així ho aniríem fent. Període anterior més capital actual, període anterior més capital actual. Ja veiem que ens dona també 5 milions. Bé, anem a calcular l'interès del primer període. L'interès del primer període serà el mateix amb els 3 sistemes d'amortització que hem tingut en consideració. No és res més que el capital viu, penseu que aquí no hem amortitzat encara res, per el tipus d'interès. 350.000. I la quota, en aquest cas, en aquest sistema d'amortització, com es trobaria? Doncs fàcilment, sumant el tipus d'interès, és a dir, els interessos pagats més l'amortització de capital. Seria 1.600.000. Quin seria el capital viu? Doncs com sempre el capital viu no seria res més que el principal menys el capital amortitzat en el període. Pel segon període, el capital amortitzat seria el mateix perquè és per quota constant. Quin seria el tipus d'interès pagat o els interessos pagats? Doncs capital viu per tipus d'interès.
I la quota com es trobaria? Doncs per suma. Interessos pagats més capital amortitzat. Capital viu, com sempre, el capital viu no seria res més que el capital viu del període anterior menys el que s'ha amortitzat en aquest període. Mireu que quan arribem a la meitat del període amortitzat, el capital amortitzat acumulat i el capital viu coincidiran. Val? Continuem en el tercer període. Pagament d'interessos seria, en aquest cas, capital viu per tipus d'interès. La quota no seria res més que la suma dels pagament dels interessos més el capital amortitzat. El capital viu seria capital viu del període anterior menys el que s'ha pagat en aquest període. Val? Continuem en el quart període i últim, que el pagament dels interessos seria, en aquest cas, capital viu per tipus d'interès. La quota seria la suma de l'amortització de capital més els interessos pagats i el capital viu seria el viu del període anterior menys el que s'ha amortitzat. Tornem a comprovar que realment l'exercici ens està quadrant.